Moltes vegades estem saturats per les circumstàncies de la vida. Passem èpoques que ens costa molt trobar un equilibri i tenim sempre pensaments recurrents que no ens afavoreixen. Llavors hi ha una tècnica que és molt fàcil d'aplicar i que jo us la recomano a tothom, que és per fer una defusió i una infusió. Com seria aquesta tècnica? En primer lloc, comentar, defusió és desfer una sèrie d'arguments que tenim instaurats en el cervell i infusió és afegir-ne uns de nous que ens vagin millor per superar aquests moments o aquestes etapes més difícils. D'acord, això ho farem d'una manera molt senzilla. En primer lloc, el que farem serà posar una mà aquí davant a la part de la front. Aquí tenim el cervell més jove, que és el cervell que tot li agrada, el cervell com si fos d'un nen, que tot és divertit, tot és interessant, tot és molt xulo, tot dona alegria, tot és una oportunitat, ok? I per altra part, posarem l'altra mà aquí darrere, en l'occipital, que és on tenim el cervell més antic, el que recull totes les nostres emocions viscudes, interpretades, l'experiència, inclou clitxers que arrosseguem en l'ADN dels nostres avantpassats. Llavors, quan estem en una etapa que sempre donem tombs i sempre no veiem sortida, aquest exercici que us ensenyo ara és molt interessant i el podeu fer sempre. Primerament, poseu una mà aquí al davant i una altra mà aquí al darrere i respireu tranquil·lament sense fer res més. Veureu que és fàcil que els pensaments repetitius que no ens afavoreixen, que són els que tenim aquí al darrere, comencin a activar-se. En aquest moment hem de fer visualitzacions de les coses que sí que ens agradaria que passessin. És a dir, si estic estressada perquè tinc molta feina, doncs pensar que la meva feina la puc fer tranquil·lament, amb il·lusió, amb alegria, amb ordre i que no tinc pressió. I així anar fent. Si estic molt cansada perquè estic tot el dia a una oficina, doncs aquí puc instaurar la idea de que puc passejar per la platja o estic passejant per un bosc i veig paisatges bonics. Això ho podem fer tots els dies, bé al dematí quan ens llevem o bé a la tarda o a la nit abans d'anar a dormir, però en qualsevol moment del dia és suficient. Important, per tenir un resultat efectiu això ha de ser constant, és a dir, si jo ho faig un dia, doncs estarà bé, però això no hi haurà un canvi. Però si jo cada dia agafo la rutina de fer 5 minuts, ja no et dic més, 5 minuts, d'anar posant la mà una al darrere i l'altra al davant i anar infusionant coses que m'agraden, experiències que vull tenir, llocs on vull estar, al final què passa? Que aquest cervell, que és el que emmagatzema l'experiència, a base d'anar recordant cada dia, aquest cervell ho infusionarà i ho farà seu. Llavors deixarà d'enviar-nos missatges negatius o derrotistes i començarem a fer un canvi positiu en el nostre benestar.